M'agradaria donar les gràcies a l'afició perquè de veritat ens hem sentit molt recolzades, ens han animat en tot moment i això és un punt molt positiu per al futbol femení. Vale? Voldria començar per aquí, que crec que és important, no? Tot suport i la gent que aposta i que ha estat al camp fins al final són la gent que necessitem i que ens sentim molt, molt recolzades. Hem de continuar, s'ha d'anar pas a pas. Jo super orgullós de l'equip, ho hem treballat molt, ens hem trobat una Grècia molt, molt sòlida, molt contundent en les transicions, ens ha costat molt arribar a porteria, però destacar sobretot, com el dia, hem tenir els primers 45 minuts i després sí que també el segon gol que ens arriba al 55 que ens fa molt mal. El que busquem és això, creixer amb sensacions, amb les bases que estem ficant, i si ens acompanyen els resultats, els arguments encara són més tangibles. Però tot i això, supercontent i superorgullós. Tenim la capacitat de fer-ho, ara és qüestió d'anar treballant i si aquests 45 minuts els podem augmentar a 70, 60 o 80, doncs serà una bona senyal, no?, de que estem en el camí. Al final és una mica de frustració perquè aguantem fent les coses bé, però una jugada ens penalitza ja al minut 45, vulguis o no, crec que ja ho heu vist totes, les decisions arbitrals també ens condicionen molt en els partits aquests. I res, el grup de l'europeu més complicat i crec que de moment ho estem lluitant. És veritat que també ens falta doncs, els últims 45 minuts potser una mica més d'empenta i treballarem per això, però bueno, molt contenta, molt orgullosa, com sempre, del meu equip, de com hem sortit avui al camp contra una Grècia que ve de la sèrie B, o sigui, perfecte, i a continuar lluitant i a portar Andorra on es mereix.